Els 12 regnes. Al regne de Ko, que és on vaig néixer jo, els Sankiakus i els Kaikiakus se'ls tracta pitjor que els Rodamons. De debò? No n'he conegut mai cap. Els Sankiakus i els Kaikiakus ens han portat coses molt interessants, com ara el paper, la ceràmica, la impremta i grans progressos en camps com el de la medicina, fins i tot el budisme. Ah, sí? El primer santuari es va construir a Ho. Va ser obra dels Sankiakus durant el mandat del rei Hitsuo. El rei Hitsuo? Crec que va ser el 12è o potser va ser el 13è rei que va governar el regne de Ho. I tu, on les has après tantes coses? D'on la treus, la informació? I potser no ho saps, però l'actual Keijo també és una Kaikiaku. Ah? És veritat el que diuen, que el regne de Ryu encara és ple de monstres. Mira, aquella muntanya que es veu allà és el mont Koshu. Darrere d'aquesta serralada comença el regne d'En. El vell llunyà, el cel a l'alba, capítol 9. No ho trobes estrany, tu? El què? Que ens hagin deixat entrar sense posar-hi cap pega? Sí, és clar. Només s'han mirat el teu salconduit i ens han deixat entrar tots dos. Sort que no me l'han demanat perquè no en porto. Qui ets, tu? Ui, és una història molt llarga. Sí, però... Això és el regne d'En? Sí, és el regne més ric del nord. Què ho fa que sigui el més ric? Que hi ha moltes pedres precioses? No, aquí no n'hi ha de minerals. No hi ha cap mina en tot el regne. De fet, tots són terres de conreu. Què? Sí, en realitat, aquí només es dediquen a l'agricultura i a la ramaderia. No ho entenc. Es veu tot tan diferent del regne de Ryu que sembla que no pugui ser. Leno és un rei que té molt de carisma. Fa 500 anys que és al tron i això és molt important per l'estabilitat del regne i el benestar del poble. És clar, però... El simple fet de tenir rei fa que hi hagi molt pocs desastres naturals. Per això hi ha moltes més terres de conreu i molta més producció de gra. La situació també permet fer una planificació urbanística més competent i una xarxa de regadiu més efectiva. En canvi, els regnes on el rei governa durant un període més curt hi sol haver moltes més inundacions, que s'emporten les construccions i fan malbé les terres de conreu. Ja ho entenc. Això és el que passarà a Ho. Ara que no hi ha rei, els desastres naturals aturaran la producció de gra
I, és clar, la gent acabarà morint-se de gana. El Ho, el teu pare, que ara que és mort se'l coneix amb el nom de Retsuo, va ser un governant molt dur, molt estricte. Els reis que martiritzen el poble no acostumen a durar gaire. La gent de Ho va patir molt, i fins que no pugi un altre rei al tron continuaran patint pels desastres naturals. Em sap molt de greu, però és així. La funció de tots els reis és servir al poble, però si la gent no compleix les lleis que ha dictat el rei, bé que se'ls ha de castigar. El meu pare no va acceptar mai suborns perquè volia ser un bon exemple pel poble, pels consellers i per tota la gent que tenia al seu voltant. Castigava els que cometien robatoris, els desertors de l'exèrcit, els que es negaven a pagar els impostos. Ell l'únic que pretenia era convertir Ho en un regne com cal, en un regne modèlic. Jo també crec que els càstigs són del tot necessaris, però les penes s'han de dictar tenint en compte el delicte que s'ha comès. La qüestió és que ara el rei ja no hi és, i això vol dir que és veritat que es va accedir. No va ser per voluntat divina que el meu pare va perdre el poder. Si no continua al tron és perquè un rebel el va assassinar. Feu el favor d'observar bé el que faré ara. No, sisplau! Matar un rei és un crim molt greu, això és veritat. El governador de la província de Kei ho devia fer per evitar que la situació empitjorés encara més. S'ha de dir que el poble n'estava molt descontent del rei. Segurament va fer el millor que podia fer per salvar el regne. De fet, és veritat que la gent va felicitar el Gekei després del que va fer. A mi em va enviar una rica. M'hi vaig passar molts anys, plena de ràbia perquè estava envellint i maleint la directora, que era una dona perversa que, a més, coneixia la meva identitat. A la llarga, la gent d'allà va acabar descobrint qui era i el Gekei es va veure obligat a portar-me a un altre lloc. Em va enviar a Kyo i allà em vaig convertir en serventa de la reina, la Shusho. Al palau no em podia veure ningú, tothom m'odiava i jo no tenia la culpa de res del que havia passat. Jo també vaig acabar sentint un odi molt profund per la Keiyo, perquè veia que tenia tot el que jo havia perdut. Al final, vaig robar tot de joies de la reina i vaig fugir a Ryu. Però només d'arribar-hi em van detenir. Però què? Oh, no! Ho vaig perdre tot per aconseguir la llibertat. Em va ajudar un hanjo que es deia Rakushun. Com pot ser que jo sàpiga moltes més coses del regne de Ho que la princesa? Ho veus que és molt més vergonyós això que no pas anar vestit amb parracs? No em va agradar gens el que em va dir en Rakushun, però sabia que tenia tota la raó del món. El regne de Kyo també estava en decadència. S'estava convertint en una terra de fam i de misèria, igual que havia passat a Ho. Jo no ho sabia, que aquest era el destí d'un regne quan es quedava sense rei. Però, de fet, n'hi havia tantes de coses que no sabia. És ben veritat. No sé absolutament res, jo. Et devies pensar que era un home molt dolent, el Gekei. No ho devies entendre gaire, el que passava. Ara ja ho entenc tot. Jo només em limitava a jugar al palau. Em passava tot el dia ballant i cantant amb les altres noies. No vaig fer cap esforç per saber què passava al regne. De fet, per això em van castigar. Estava tan al marge de tot. També per això el Gekei em va retirar la condició d'immortal. I va decidir enviar-me una rica, perquè sabia que sola no me'n sortiria. Com vaig poder arribar a ser tan ignorant? Ella va dir el mateix que tu. Que n'arribo a ser d'ignorant. Com voleu que assumeixi la responsabilitat de fer de reina? Ah? De qui parles? Qui ho va dir, això? No, ningú. Et puc demanar que em deixis veure el teu salconduit? No m'ho puc creure. Aquest document porta la signatura del Chosai del regne d'En. Com és? Qui ets, tu? Personalment no el conec, el Chosai d'En. Un company em va deixar el Sugu per viatjar. I també tinc certs privilegis a través de la Keiyo, la reina. Ens coneixem. Ah? Amb la Keiyo? Jo sóc un hanjo, això evidentment ja ho has pogut comprovar.
La reina va ser la primera persona que em va dir que l'única diferència que hi ha entre els Hanjus i els humans és purament física. Per això es pot considerar que som amics de veritat. Fa molt de temps la vaig recollir del carrer. S'estava morint i me la vaig emportar a ell. La reina s'estava morint al carrer? La Keiyo? Ella és una Kaikyaku. En Sakuo, el rei que governava abans Ako, era molt dur amb els Kaikyakus. Ho devia passar molt malament. La vaig acompanyar fins al regne d'En amb l'esperança que, a canvi, m'oferissin una bona feina. Però al cap d'un temps d'estar al seu costat i d'anar-la coneixent em vaig adonar que no era gens noble el que estava fent. Llavors l'Eno em va dir que em concediria el desig que li demanés i li vaig dir que volia anar a la universitat. Si vols que et digui la veritat, quan érem en aquella cel·la, a la presó, em vas fer pensar molt en ella. Jo, en la Keiyo? Sí, totes dues estàveu enfonsades. S'us veia totalment incapaces d'aixecar el cap. Ara ho entenc. Ara entenc per què també em vas recollir a mi. Va ser una casualitat que jo fos allà. Són coses del destí. I com és la Keiyo? Tinc molta curiositat. De fet, és una noia que deu tenir la mateixa edat que tu. Això sí, tu ets força més femenina. Ah, i quan li surt el mal geni, deixa-la anar. Té un temperament molt fort. Encara us veieu alguna vegada? No, de fet, ara mateix està desapareguda. La Yoko va néixer a Horei. Allà se la coneixia amb aquest nom. A finals de l'any passat es va celebrar la cerimònia de la seva coronació. Va ser una festa amb tots els honors. Ella, però, estava molt disgustada perquè no sabia gaires coses d'aquest món. Se sentia insegura i no sabia ben bé com havia d'actuar. A més, l'anterior reina de Kei havia governat molt poc temps i feia molts anys que els que manaven en realitat eren els consellers. Llavors, arran de la destitució del governador de la província de Baku, en Kokan, els consellers es van dividir en dos grups. La Yoko va sentir el rumor que en Kokan es volia rebel·lar contra ella i el va fer anar al palau per interrogar-lo amb la intenció de treure'n l'aigua clara i d'acabar amb les discrepàncies entre els consellers. Més tard, la Taishi va convidar la Yoko a sopar a casa seva. Un toki és l'única arma capaç de matar un immortal. És evident que els vostres tres assessors personals i el Taisai, el conseller de la cort, tenien pensat assassinar-lo, majestat. Perdoneu-me, sisplau. Què fas? Dispareu! Al final no li va passar res, però aquell dia la Yoko va estar a punt de perdre la vida. Llavors és quan va decidir anar-se'n de palau. Se'n va anar de palau? I què va fer? Va renunciar al tron? No, no hi va renunciar, se'n va anar temporalment. Els hi va dir als consellers que se n'anava al regne d'En, però m'han arribat rumors que asseguren que es va quedar Kei i que encara hi és. Això vol dir que ara al regne de Kei hi tornarà a haver problemes si estan sense reina. Sí. Pot ser que hi torni a haver problemes, però jo crec que sé per què va decidir anar-se'n de palau la Yoko. És veritat que encara ha d'aprendre moltes coses. Però el que no pot permetre és que els consellers continuïn decidint per ella tota la vida. La que ha de tenir l'última paraula és ella. Els consellers determinen la política del regne segons els seus interessos. Tal com estaven les coses, la Keiyo no podia prendre cap decisió. De fet, encara no sap ni per què la van intentar matar. Per ella era una situació molt incòmoda. Per això va decidir anar-se'n de palau. Ara està fent un esforç per conèixer el nostre món. Per adaptar-s'hi. Està intentant aprendre com funcionen les coses aquí. Per saber com ha d'actuar. Per poder prendre decisions amb seguretat. Estic convençut que, quan estigui preparada, tornarà al tron. Això no ho pots saber. Potser ja no tornarà mai més. Jo crec en ella. En realitat, la meva intenció era anar a Kei. Ah, sí? Tenia pensat presentar-me a palau a demanar feina per poder estar a prop de la Keiyo.
Ja sé que és una bestiesa, però el que volia era utilitzar-la amb l'objectiu de prendre-li el tron. No t'ho dic de broma. Estava ben decidida a fer-ho. Que estàs enfadat? No, i ara, enfadat no. Però si haguessis dut a terme els teus plans, segurament no l'hauria pogut veure mai més, la Yoko. Em van explicar que si anaves de Taiakei com a refugiat, quan hi arribaves et donaven documentació i un tros de terra. Jo vaig ser la princesa del regne de Ho durant molts anys. En realitat, l'únic que volia era recuperar el meu estatus. Trobava a faltar aquell estil de vida, la vida de palau tan plena de luxes. Per mi era vergonyós haver de treballar en una granja vestida amb parracs. La Keiyo té la mateixa edat que jo i veia que tenia tot el que jo havia perdut. Per això n'estava tan gelosa. Ja t'entenc. Si vols que et sigui franca, encara no m'agrada haver-me d'estar en un hostal de mala mort i haver d'anar vestida d'aquesta manera. Però ara, com a mínim, he après a acceptar que és una cosa que he de fer. Has de tenir clar que la princesa del regne de Ho la van castigar per ignorar el que passava al seu voltant. Ara no et servirà de res lamentar-te del que ha passat. Pensa que el més important és que acabes de començar una nova vida. A un membre de la família reial no se li permet cometre certs errors. Tu ara, en canvi, ets una persona normal i corrent. I t'ha arribat el moment de començar una nova vida. De totes maneres, continuo estant convençuda d'anar-me'n aquí. Crec que tenim moltes coses en comú, la Yoko i jo. I tinc curiositat per saber com serà el regne que construirà. Rakushun! Rakushun! Que t'has enfadat? Rakushun! Perdona'm, que t'has espantat. Potser t'hauria d'haver avisat. El tenia aquí al darrere, que m'estava esperant. De fet, ara mateix me'n vaig cap a Can Kiyoyo. Si vols, et puc acompanyar fins a la frontera de Kei. Així, no et preocupa que me'n vagi al regne de Kei? I ara, gens ni mica. Al contrari, crec que és el que has de fer. I sobretot, si et trobes amb la Yoko, digue-li que m'enviï notícies, que vull saber com està. Crec que fins ara no m'havia donat que ets una persona realment entranyable. Ara t'ho dec semblar. Però pensa que a mi, quan arriba l'estiu, em cau el món al damunt. Nineta meva, et faré un vestit. Quins records. Em va explicar que va néixer a l'era Meiji. No sé si és veritat o no. També em va dir que es diu Suzuoki. Em van trobar uns mariners al Kyokai. Vaig estar molt de sort, perquè em van poder salvar. Si no hagués sigut per ells, m'hauria mort. Els 4 anys següents van ser un infern. Ja saps com és si no entens la llengua. No et pots comunicar amb ningú i ho passes molt malament. Llavors vaig conèixer la senyora Suibi i li vaig suplicar que em convertís en immortal per poder parlar la llengua. Però aquella immortal era una dona molt perversa. A canvi de concedir-li la condició d'immortal, la va esclavitzar durant 100 anys i encara li va fer passar més malament. Em vaig arribar a sentir molta tristesa. No entenia què hi feia allà. Per què em passava tot allò? No ho entenia. La Suzu va saber que la Keiyo era una noia que tenia la mateixa edat que ella. I de seguida va tenir la convicció que algun dia la salvaria. No tenia la manera de conèixer-la, però va poder fugir de Suibido i la va acollir la Sayo. La Sayo, però, també es va portar molt malament amb ella i la va fer fora de palau. Em va dir que no em podia quedar a treballar a palau perquè havia de madurar, que me n'havia d'anar. Allà tampoc em van acceptar, tampoc van entendre el meu patiment.
Per això vaig decidir que fos com fos, aniria a conèixer la Keiyo. La Suzu i jo estàvem destinats a conèixer-nos. Ben mirat, ella era la que m'havia de conduir fins a la meva missió. De seguida em vaig adonar que era dels meus, que ens entendríem, i no em vaig equivocar. Em va explicar moltes coses d'aquest món que jo no sabia. Em va obrir els ulls. Em va fer veure que aquest món no està fet per nosaltres, que és un món molt cruel. La Suzu no s'hi sentia bé aquí, i jo, evidentment, encara menys. Em vaig adonar que és un món que ens odia. D'això n'estic convençut. Nosaltres no som d'aquest món, i aquest món no ens accepta. Hi ha moltes coses que no tenen sentit. Jo no tinc res a veure ni amb els reis, ni amb els Kirins, ni amb els monstres, ni amb res de tot això. Nosaltres, l'únic que volíem era viure tranquils i ser feliços. No entenc per què hem hagut de passar per tot això. Llavors la meva amiga em va dir que ella formava part d'aquest món, que se sentia d'aquí. Però això no és veritat. Aquest món és inhumà. Aquell nen també va morir. M'anava al darrere. La seva missió era matar-me, però el van eliminar. És molt interessant tot això que m'expliques. Jo també crec que en aquest món hi ha moltes coses que no tenen sentit. Per què han de ser els Kirins, els que escullen els reis, si són els nostres reis? De fet, crec que no hi hauria ni d'haver reis. Quin sentit té si quan un regne es queda sense rei, arriba el caos i la misèria? Aquest món està basat en uns principis que són totalment erronis. Tu mateix ho has dit, és un món molt cruel. Per això faré tot el que estigui a les meves mans per anar en contra d'aquests principis. Si el Déu del cel m'ha de castigar, que ho faci. Assumiré les equivocacions que cometi. Però fins que no arribi aquest moment, viuré i actuaré sempre segons els meus principis. M'agradaria saber per què m'heu... Vull que treballis per mi, que siguis un dels meus. No entenc per què ho feu, això. La meva intenció era matar-vos. No vols saber si el Déu del cel em castigarà? No tens curiositat per saber si vivim en un món amb uns principis equivocats o si som nosaltres els que ens equivoquem? Doncs queda't a treballar per mi. Pensa que treballaràs pel senyor Shisui Go. Em pots dir Shoko. perquè ara està en calma i dorm. I dins la història en el temps busco el caliu de la gent. En un món que ja és passat, entre la pluja dels anys, i encara que acabi aixafada, a mi res no em podrà aturar. I d'aquell món arribaré als confins, perquè sé que algú m'hi guiarà. Han atropellat en Seishu. La Suzu està destrossada. No us perdeu el pròxim episodi dels 12 regnes. El ben llunyà, el cel a l'alba. Capítol 10.